Hola, benvinguts i benvingudes. Com ja saben, aquesta temporada la Ciutat de Fons ha tornat a la grella de Canal Terrassa Vallès amb el propòsit de seguir fil per randa tant l'actualitat política més general com aquelles qüestions que més directament afecten la nostra ciutat. Hem volgut començar aquesta temporada convidant els quatre portaveus dels grups municipals presents al nostre consistori de menor a major representació. D'acord amb aquest criteri, avui és el torn del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor Amadeu Aguado, gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. El senyor Amadeu Aguado és, a més de portaveu, quart tinent d'alcalde, és regidor delegat de Promoció Econòmica i Innovació, Promoció del Sòl Industrial, Comerç, Mercats i Fires, i a més, regidor de Cultura i Normalització Lingüística. Déu-n'hi-do, no? Depèn de com es miri. D'on treu el temps per fer tantes coses? No, la veritat és que també hi ha moltes coses que es transversalitzen. A vegades el nom no fa la cosa en quant al volum, que pot semblar doncs, les responsabilitats que, que tens, però a l'hora de treballar per la ciutat hi ha moltes coses que les pots compaginar. La veritat és que falta temps, però falta temps en general, no pel fet de, diguem-ne, de totes les responsabilitats, perquè el dia té 24 hores i voldríem dedicar moltes vegades molt més temps a una cosa en concret, no? No cal doncs, repartir-nos, no? Però la veritat és que no estem avorrits, vaja. Comencem, si li sembla, l'entrevista per qüestions d'àmbit més nacional. És evident que hem de parlar encara doncs, del dret a decidir de tot aquest debat sobre el procés de transició nacional, perquè està, diguem, centrant moltíssim el debat a Catalunya des de ja fa molt de temps. En aquest debat, el PSC s'hi sent gaire còmode o és un debat que tendeix a afavorir les posicions més polaritzades? En el debat del dret a decidir, com a dret a decidir, com que ho compartim, estem còmodes. Potser no estem tan còmodes, diguem-ne, amb la falta de neutralitat en determinats aspectes d'aquest debat. No? L'altre dia, en el ple de Terrassa, doncs nosaltres signàvem el document Rigol, que es coneix així, que és aquell manifest que surt del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, perquè era realment més neutral, apropava i, doncs, diguem-ne, estipulava unes opcions de futur molt clares en quant a, doncs, a la diversitat del vot, perquè en definitiva, quan parlem del dret a decidir, parlem del dret a opinar. No? Opinar sobre quin futur volem del nostre país en relació amb l'encaix a Espanya i Europa. Això no vol dir que quan parlem del dret a decidir sembla que només parlem d'independentisme. S'estan barrejant els dos debats. I en aquest cas el Pacte Nacional té una tendenciositat en aquest aspecte. No? Sí. A mi m'agrada dir últimament, de que, per posar un exemple, de que si la via catalana, la cadena humana, per la qual doncs, gran respecte i admiració per la forma d'organitzar cívicament una voluntat concreta del que opina una part del poble de Catalunya, no? Aquesta catalanitat de manifestació la compartim, la comparteixo jo personalment, perquè és la manera com els catalans fem les coses. No? En tot cas, no compartim el missatge final. No? Però si d'aquesta manera, amb la nostra capacitat, amb aquesta visió d'unitat respecte al dret a decidir, si la manifestació, la cadena humana, no hagués estat sol per la independència, si no hagués estat pel dret a decidir, haguéssim donat la volta a Espanya, uns de la mà d'uns altres. És en aquest sentit on els socialistes busquem la unitat en el dret a decidir, però no passant forçosament perquè això signifiqui la independència. I això és el que fa confondre aquest missatge que interessadament alguns partits fan confondre a la resta de persones i a la resta de partits a Catalunya i a fora quan situen el PSC en el dret a decidir i alguns t'ataquen d'independentista i els altres d'immobilistes. Això interessadament és una estratègia que de moment en alguns partits els hi funciona, però que en definitiva el nostre missatge és clar, nosaltres estem pel dret a decidir, malgrat digui el PSOE que no s'hi posem d'acord, no busquem aquí ara la pregunta que ve després sempre, quan el PSC diu sí, però escolti, el PSOE no. Escolti, quan Convergència i Esquerra Republicana diuen que estan a favor de la independència, tota la resta de partits també els diu que no. Vull dir, és legítim doncs, allò que tu defenses doncs, convèncer-los de més. El que passa no? Que per federar-te amb algú necessites que l'altre també es vulgui federar amb tu. Sí, i en aquest sentit estem guanyant. Fa un any el senyor Rubalcaba va venir a la Festa de la Rosa i tothom esperava que pronunciés la paraula federalisme. No la va pronunciar, però ha passat un any, si no va dir 25 o 30 vegades la paraula federalisme en el seu discurs el senyor Rubalcaba, hi ha una declaració del Partit Socialista Obrer Espanyol que se'n diu la declaració de Granada, en aquest sentit de reforma de la Constitució i de federalitzar el país, l'Estat en aquest cas,
i aquí hi ha un avenç, vull dir, és veritat, per federalitzar-te has de tenir algú a l'altre costat, però per independentitzar-te també, i més si no vols deixar d'estar a Europa. Has de tenir aliats que et defensin la teva independència. Vull dir, per les dues coses hi fa falta diàleg. Nosaltres en aquest sentit sí que hem avançat en diàleg. El senyor Rubalcaba no deia federalisme i ara el diu sempre, ell i molts socialistes. En canvi, el senyor Mas encara és l'hora que li hagin de sentir dir la paraula independència. Segons l'últim estudi del Centre d'Estudis d'Opinió, un 22% dels votants del PSC estarien a favor de la independència. Com es llegeix això? Hi ha massa diversitat dins del PSC? Això és una riquesa? I sobra gent, com deia el senyor Balmont? No, no hi sobra ningú al PSC, no hi sobra ningú. No, és una mostra del que és el partit, no? Un 22% dels votants socialistes estarien a favor de la independència, realment, diguem-ne, si cal veure aquesta pregunta com es fa, si realment fos un sí o un no, és a dir, un blanc o un negre. El tema de la independència és un tema molt binari. Dir, escolti, vostè està bé com està? No. Que li vol ser independent? Doncs com que no estic bé com estic, doncs sí, sóc independent. No? Si tu ets en aquesta pregunta, és normal que molta gent socialista, del partit que sigui, digui, escolti, jo no m'agrada com estem, no m'agrada estar amb aquesta, diguem-ne, situació tan centralitzada i recentralitzadora a la vegada, i vull més autogovern per Catalunya, vull més llibertats, vull, diguem-ne, com a poble, que se'm respecti. I és normal que davant d'aquesta pregunta doncs un digui, doncs sí, doncs prefereixo ser independent. El que passa que el propi partit socialista doncs, aposta per la via federal. No? I la via federal és no estar com estem, ni molt menys, però tampoc trencar-ho tot del tot. És a dir, la via federal, sempre posem el mateix exemple, que és el bloc de pisos, la comunitat de veïns, tu estàs a casa teva, fas el que vols, parles la llengua que vols, tens la gent que hi vols, convides a qui vols, menges el que vols. En canvi, hi ha unes zones comuns, com són l'Escala, la Fasana, que comparteixes. I això que fa? Que comparteixes un projecte en comú, que mirat econòmicament també és menor despesa, perquè a l'hora que s'espatlla l'ascensor no el pagues tu sol, el pagues entre varis, i a l'hora de defensar aquell territori, aquella comunitat, tampoc quedes isolat. No? En el sentit aquest que deies de que un 22% del PSC és un reflex del país, de la societat catalana. Per això no hi sobra ningú. El PSC hi ha gent que agafaria, malgrat tota la informació que té com a federalista, encara agafaria una opció independentista, una minoria, però hi és, i també hi ha una gran majoria que és federalista, no? Però és una mica el que és la societat catalana avui en dia, i això és el partit, diguem-ne, central, centralista, que és i ha de ser el PSC. No? Vostè ho deia abans, vostès, els socialistes, reben de totes bandes, alguns els acusen de ser massa agosarats, altres de ser-ne poc. L'altre dia el senyor Bono deia que si a Catalunya hi hagués una federació catalana del PSOE, obtindria millors resultats electorals que no pas el PSC. Vostè creu que això seria així? Jo li he dit al senyor Bono que si hagués estat així i que si el PSC no és el que ha estat, la Unió en el seu moment, quan els partits dels socialistes de Catalunya, on s'agrupa tot el socialisme català, inclòs aquella branca del PSOE que hi havia, el senyor Bono no hagués arribat on està amb la confiança del socialisme català. Suposo que quan sent aquests posicionaments el PSC es deu sentir força incòmode, no? Com el senyor Corcuera... Sí, són gent que han tingut un caminar, han donat un servei al país, a l'Estat, en aquest sentit, però que també ho han fet gràcies als vots de molts catalans socialistes i que, escolti, les coses van canviant, la societat evoluciona i jo penso que cal una major posició de respecte des del socialisme en general. No? Abordem, si li sembla, qüestions doncs, més directament terrassenques. Vostès doncs, estan governant en companyia d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, hem sobrepassat l'equador d'aquest mandat. Quin percentatge, més o menys, de compromisos adquirits per l'equip de govern diria que ja s'han assolit, així a grans trets? L'altre dia fèiem una mica de balanç del pla de mandat, arribàvem, pel que fa a les accions concretes, sí, dels indicadors, arribàvem, superàvem el 70%, no? I això que estàvem a l'equador, vull dir que, diguem-ne, si esquematitzem i esmarquem aquests tempos, arribarem amb aquestes accions totalment complertes amb escreix i d'altres que han anat sortint. El que passa és que la situació, la conjuntura econòmica, no ens ho posa fàcil. Hem de reprioritzar constantment doncs, les polítiques socials, la promoció econòmica, l'educació, tot allò que creiem que l'estar al costat de les persones, com és un govern d'una ciutat, dintre de les poques eines que tenim hem d'anar reprioritzant, com deia. No?
El balanç, a dir, home, els objectius, malauradament, no es poden aconseguir des d'un govern municipal. Nosaltres voldríem una ciutat que no tingués el nombre d'aturats que té. Voldríem una ciutat que pogués dir que tots els nens tenen el menjador pagat i que no hi ha problemes. Però, clar, això tampoc depèn de la pròpia recursos de ciutat. Llavors prioritzem perquè des de la ciutat fer aquestes aportacions. No, en aquest aspecte doncs, no som una víctima més, com a ciutat, en global, sí. Com a societat. No? Esclar, aquest objectiu sols no podem dir, o sigui, els valors que tenim, en aquest cas, que compartim els dos partits, les dues la coalició, no els podem dur a terme precisament per això, perquè ens sentim molt isolats davant de la conjuntura econòmica. Ara bé, estem prioritzant, reprioritzant tot allò que està a l'abast del govern, no? Municipal, en aquest sentit. L'alcalde Jordi Ballart ha accedit a l'alcaldia sense haver obtingut l'aval de les urnes. Mm-hmm. Això en un moment de tanta desafecció vers la política, en un moment en el que es parla tant de regeneració democràtica, creu que agrada gaire a la ciutadania? Aquestes pràctiques? Sí, jo penso que sí. No té per què no desagradar. Això és, a vegades, i políticament, a través d'un partit, interessadament es diu això, quan el propi partit acaba de fer el mateix, per exemple, en altres poblacions, i no es tracta de dir el dit o més. En definitiva, és fer servir les eines democràtiques. Quan els ciutadans i les ciutadanes van a unes eleccions municipals, voten una llista. I aquesta llista pues té un cap de llista. En definitiva, el que voten és una llista i un projecte. Però vostè sap que l'alcalde és una personalitat en la sí. qual es valora molt doncs, això, el sí, seu tarannà, el seu perfil. Sí, però fins i tot s'ha donat, li posaré un exemple per veure què és més just i què no és just. En molts llocs, la llista més votada no governa. Mm-hmm. Començant per l'alcalde, tots els altres partits es posen d'acord, no tenen la majoria, però et sumen i no deixen governar la força guanyadora. O en el caminar d'una legislatura es fa una moció de censura. No? Mm. Dir, escolti, aquell que el poble li dona la confiança, aquell alcalde, però, escolti, ara li organitzem una moció de censura i vostè ja no és alcalde. Les majories, no? Que és més menys democràtic. L'altre és molt democràtic, forma part de l'essència. És veritat que la imatge... Però mirem per què s'ha produït això a la ciutat de Terrassa. Perquè el senyor Pere Navarro ha assumit unes responsabilitats polítiques més enllà de la ciutat, ha sigut molt coherent, ha actuat de forma molt honesta i, diguem-ne, ha cedit no solament el càrrec d'alcalde, sinó la seva acta de regidor, per dedicar-se plenament a un projecte de país, que és el que fa una estona precisament en parlàvem. No? Això no ho practica tothom, veiem casos que es compagina una cosa i l'altra, legítimament, en aquest cas el senyor Navarro ha volgut fer un pas més enllà i de jugar de manera més neta. El senyor Jordi Ballart formava part d'aquesta llista, d'aquest projecte, i de forma consensuada, des del propi partit, des dels propis companys, doncs en aquest moment... Doncs, vam considerar que era la persona més adequada per assumir el càrrec. En aquests moments, damunt la taula, hi ha dues reformes de les administracions locals. Una, que és la que s'impulsa des de Madrid, l'altra és el govern de la Generalitat. Com ho contempla això, vostè, un municipalista convençut? Com veu aquests textos? Que les dues s'assemblen molt. Les dues són molt recentralitzadores. És veritat que només es parla de la del Partit Popular, que treu competències als ajuntaments, però quan mirem la catalana ens trobarem també en molts aspectes que així són. Potser no tan accentuats com fan la de l'Estat, en tot cas a la catalana també hi són. Dit això, podem dir que l'Estatut ens permet no fer cabal d'una i adoptar-ne una altra, però les dues són recentralitzadores, una és cap a Madrid i l'altra cap a Barcelona. Aleshores pensem que realment els municipis se'ls està fent o se'ls intenta fer al revés d'allò que necessiten. Miri, fa 5-6 anys parlaven d'un major finançament pels municipis per dur a terme. I això ha desaparegut, sols hi han passat d'un major finançament, diguem-ne, a desvestir-nos completament o amb la intenció de desvestir-nos de competències amb allò que realment les persones estan a les ciutats i als pobles. La gestió propera és la més eficaç. En tot cas, hi ha les lleis. Els ajuntaments han fet una gran feina. La escolti, primera trinxera, diguem, exacte, no? Escolti, que això ha anat molt bé. Miri, li posava un cas. Les beques menjadors i els menjadors que s'han obert a l'estiu perquè els nens tinguessin un plat a tal a l'hora de dinar. Això s'ha fet amb aportació municipal. S'ha fet perquè tenim la competència en educació. Vostè s'imagina des de la distància, com més distància se li doni això, com es pot tractar amb la celeritat corresponent?
O sigui que la tendència és al revés del que hauria de ser, segons exacte, vostès. No? Exacte, i després hi ha un gran perill després, que és privatitzar, perquè ara, escolti, em dirà, sí, els autobusos, escolti, els autobusos ja està, hi ha una fórmula privatitzada, però és privatitzar allò tan essencial com és un servei social, perquè la gent, en definitiva, et pot demanar comptes, si tu tens la responsabilitat directa, per demanar comptes, escolti, que vostè això no va, que escolti, però si tu et treuen les competències, aquí va a demanar comptes la gent. La gent vota persones, el que dèiem abans, vota uns projectes, vota unes llistes, no vota unes empreses. La Generalitat, lligant una mica amb aquests problemes, sembla que crònics, de finançament dels ajuntaments, deu al conjunt d'ajuntaments de Catalunya 1.300 milions d'euros, dels quals 23 a Terrassa. 21.656. Val. Xifra de fa 48 hores. Molt bé, doncs, encara més. Vostè creu que això es podrà resoldre amb una certa brevetat o les coses no pinten gaire bé? Bé, hi ha la intenció de que l'altre dia la senyora Joana Ortega es manifestava en aquest sentit de que, bé, de que era una prioritat pel govern de la Generalitat doncs, saldar aquest deute. Esperem que sigui així, el que passa és que esclar, els dies passen i els mesos passen. Això crea moltes tensions, vostè comprendrà. Per què crea tensions a les tresoreries municipals? No perquè, l'altre dia deia, escolti senyor alcalde, li deien a l'alcalde, què en farà ara amb els 21 milions que, quan els hi paguin? No, que farem, no, és que ja ho hem fet. O sigui, compte, no confonguem. I llavors que et surti la vicepresidenta del govern a dir que et pagarà, sembla que sigui la gran notícia de la setmana. Escolti, vull dir, malament, mala pedagogia estem fent pels acreedors. Escolti, que pagar és un deure, no? Ja. En aquest sentit, hi ha dificultats econòmiques, no? És a dir, tensionar, per què? Perquè allò que es deu és allò gastat. No és allò que deixa de fer, no, és allò gastat, assumit. És allò que ja un ajuntament ja ha assumit, ja s'ho ha gastat. Això si ho comparem amb una economia familiar ho entendrem ràpidament, no? Escolti, vostè em deu allò, però és que jo ja he gastat, ja he pagat el rebuig, ja he pagat les factures, no? I això és el que es passa a Terrassa, doncs tot això que tu has pagat, que tu has gastat, doncs et deuen 21 milions. Clar, això s'ha de solucionar ràpid, perquè si no crea unes tensions que no, el pressupost van passant i hi arribarà un moment que això serà molt perillós. No? La crisi econòmica i les retallades, els problemes per fer front als pagaments han perjudicat molts àmbits de la nostra societat. Un d'ells, evidentment, és el de les infraestructures. I Terrassa, en aquesta matèria, en té una que és especialment doncs, llaminera o que té un caràcter emblemàtic, com és el perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. Confia que, finalment, aquest projecte es pugui fer dins dels terminis que s'han anunciat recentment? Esperem que sí, sembla que ara realment una obra que fa 2-3 anys hauria d'estar finalitzada, no esperem que ho estigui, el que passa que esclar, s'ha anat desprioritzant diverses vegades, sembla ser que ara sí, que ara doncs, tot apunta que estem ja en els metres finals. I mai, volíem dir els metros finals, perquè estem parlant de metres, metres finals, i que sembla que podrà ser, per fi, una realitat aquesta xarxa comunicativa que la ciutat es mereix. No? Parlem d'una altra qüestió, la Rambla. L'hem remodelat, és una via bonica, molt més bonica que abans, però sembla que li falta vida. Tothom hi diu una mica la seva, aviam com la podríem dinamitzar. Jo no sé, en primer lloc, si hi ha alguna cosa a fer, o és que aquesta Rambla simplement no funcionarà mai per les raons que siguin, o sí que tenim alguns instruments que ens permetrien dinamitzar-la una mica. Quines són les eines que posaria en funcionament el Partit dels Socialistes per donar-li una mica més de vida? No, a veure, és que d'entrada ja és la llegenda de la Rambla. La Rambla del segle XXI, la Rambla de 2013, hi ha una cosa que és clau. Hi ha una crisi galopant que pateixen tots els comerços, inclosos els de la Rambla. Això no ho treu ningú. Això és una premissa. Terrassa té dues Rambles. Vull dir, per què una Rambla més que l'altra? Després, la Rambla, com s'ha modificat arquitectònicament, té més locals oberts ara que fa 10 anys. No hi ha crisi, és una la llegenda de la Rambla. Hi ha una necessitat, hi ha una inquietud. Hi ha una inquietud política, també, interessada en estigmatitzar un eix com a la Rambla de la nostra ciutat. I s'ha fet una comissió amb conclusions i la pròpia comissió ha demanat a crits que es deixi de parlar de la Rambla. Li explicaria alguna anècdota en aquest sentit, de fora de Terrassa, de què passa amb la Rambla de Terrassa, què està passant? Escolti, en uns moments difícils, en el qual, pel comerç, i en general, en el qual la Rambla és un eix principal important d'una ciutat com Terrassa, i que té una activitat comercial millor que la de fa 10 anys, que el nombre de gent que s'hi passeja és igual o superior
a la dels carrers del centre, perquè estadísticament ens diuen que és així, home, en temps difícils és normal que no hi hagi aquest moviment. Però és que la Rambla també neix de la seva renovació urbanística arrel del que comentàvem abans, de que un metro arriba i connecta la ciutat. I a la Rambla li falta encara aquesta peça important, que és que aquell metro arrossegui també gent de la ciutat envers la Rambla i a l'inrevés. És una peça que també caldrà avaluar quan es posi en marxa que pot aportar això. Escolti'm, la Rambla... no dic llegenda i no vol dir que sigui un menyspreu perquè no estigui... I s'hi poden fer moltes coses i s'hi faran, eh? Vull dir, no és una posició còmoda. Mira, escolti, no, s'hi faran i hi ha unes conclusions del pla de treball de la Rambla que s'aniran portant a terme també perquè tenen dotació econòmica, no ens enganyem, eh? Vull dir, i s'hi faran. Però l'històric de la Rambla també ens porta, escolti, una mirada enrere ràpida ens porta que la Rambla està en el seu millor moment de vida. Ja sé que algú dirà, sí, home, escolti, jo tinc aquí doncs una botiga que no me'n surto. El problema no és la Rambla, el problema és la situació global, no? Per què? Perquè, escolti, la Rambla va patir unes riuades molt fortes. La Rambla era una riera. La Rambla mai ha pres una vida important al llarg tant ni socialment, ni culturalment, ni urbanísticament. No és com la Rambla de Vilanova, per exemple. Exacte, perquè era una riera, se la va cobrir, va venir una desgràcia a la Riuarada, se'ls va estigmatitzar, hi havia gent que encara té por quan sent a parlar com plou. I després, fa 70 anys, hi havia un alcalde franquista, anomenat Dona Déu, que la volia tirar a terra per prolongar l'autopista. La Rambla sempre, i ara que està estabilitzada, ho està en temps de crisi, però no ens oblidem que tots els, i parlàvem doncs de l'aspecte cultural, els grans esdeveniments de ciutat passen per la Rambla de Gara, i podem fer un repàs a tot el calendari que ens passa durant l'any, des de la cavalcada de Reis, els Tres Tombs, el Carnestoltes, la Festa Major, la Fira Modernista. Escolti, vull dir, no, per això torno a dir el mateix, la llegenda de que la Rambla sembla, escolti, hi ha un problema, que és la crisi econòmica, la crisi en el comerç, i evidentment la Rambla està dintre d'aquest context, tant del centre de la ciutat com de la pròpia ciutat. Ens queden 3 minuts de programa i encara un parell de qüestions que li voldríem formular. L'una és aquesta candidatura que Terrassa vol presentar a la UNESCO per tal que la Seu d'Ègara sigui reconeguda com a Patrimoni de la Humanitat. Respecte a això, vostè considera que tenim opcions per l'optimisme? Primera cosa. Segona, convé anar a poc a poc i fer passes segures? Em sembla que aquesta és la seva premissa a l'hora d'abordar aquesta qüestió. Li fa por que a vegades ens vulguem precipitar? Jo penso que, evidentment, s'ha d'anar sempre amb la feina ben feta i si s'està treballant científicament i també a nivell social, perquè això quan arribi, arribi de veritat, no? I això, vostè acaba de dir, s'ha d'arribar de manera convençuda. No hi ha pressa. Ara permeti'm una observació. El procés per la candidatura de Patrimoni de la Humanitat passa per la Generalitat. Abans d'arribar a la UNESCO, que en definitiva decideix, la Generalitat ho trasllada a l'Estat espanyol i l'Estat espanyol també en fa la seva tria i ho eleva a la UNESCO. Amb tot aquest procés de transició nacional que està fent el president Mas, no sé si això també ens pot perjudicar, perquè, esclar, si la pròpia Generalitat eleva un producte de Patrimoni de la Humanitat a un Estat espanyol, depèn de com estiguem amb aquestes negociacions, tant amb l'Estat espanyol com amb Europa, i escolti, no estic fent ara, diguem-ne, demagògia barata respecte a un projecte de ciutat. Però... De fet, no hauria d'influir, no? Si hi hagués una mica de lleialtat institucional. No hauria d'influir, però sembla ser que pot... El que no pot ser és que per un costat estiguem dient doncs, que hi ha un determinat govern de la Generalitat, que és el senyor Mas i els senyors d'Esquerra, que volen marxar, i després els hi portem una candidatura que l'Estat espanyol ens ha de defensar. Això també ho han de contemplar en aquest procés de candidatura a la Seu d'Ègara. Ho hem de contemplar. Quin és el moment també, a part de la preparació científica, social i cultural perquè allò tingui possibilitats, que ja les té ara, però com s'embolica, però en quin moment ho posem això damunt la taula? Nosaltres també hem d'estar una mica, penso, ja dic no és demagògia, però és un element a tenir en compte, afegit per l'actualitat. Molt bé, doncs senyor Amadeu Aguado, no tenim temps per més. Seguirem de ben a prop, des de Canal Terrassa Vallès, com és la nostra obligació, totes aquestes qüestions que hem tractat avui. I esperem tornar-lo a veure a vostès també en el nostre plató ben aviat. Quan vulgueu. Gràcies per acceptar la nostra invitació. A vostès, gràcies per la seva atenció.